Lo que tiene que ser lo que yo. A la noche me deja. Ningún día no tengo peix, ja. Sí, mira, sí, ara ja tenim. Carai, quines tomàquetes més bones. Sí. Nosaltres sempre comprem farem canvi després. Vale. Tu me dones això i tu me dones això. Bé? Nosaltres sempre comprem com a millor. Si veiem a això, sempre. Veiem com és el bé. La senyora sí, i nosaltres som els masovers. Ella va... I tant, sí. Joan! El trago! El trago! Mira que faràs un trago. Hem de fer un trago. Hem de fer el trago. Aquí de missa? Aquí de missa. Gràcies, guapa. Hasta a baixes